El primer dia de la festa del barri del Poble Sec va començar de la manera més animada possible. Els primers actes d'aquesta celebració van ser un festival infantil de sevillanes i rumbes. Van actuar-hi el grup flamenc Celerito i l'associació esportiva The Merlin's Dance. Per un malentès amb el programa, però, va actuar també el grup de Baneres. Ja durant l'actuació de les sevillanes, van començar a repartir-se entre els assistents els entrepans de botifarra que s'havien preparat. L'organització tenia previst, com l'any passat, superar les 850 unitats, cosa que fa que la valoració del primer dia fos molt favorable. Així, l'Associació de Veïns del Poble Sec va quedar molt satisfeta, disposada a continuar la festa. Per acabar amb els actes de la nit de divendres, es va muntar una disco mòbil al mateix escenari.